Gràcies, presidenta. Honorables consellers, diputats i diputades, també convidats a la tribuna. No ha estat voluntat d'aquest grup haver de separar en dos punts aquest debat. Ho vull deixar de manifest perquè potser molts ciutadans o els que ens estiguin veient no ho coneixen. Ciutadans volia que es pogués debatre en un sol debat les dues propostes que, si bé tenen matisos diferents, vessen sobre el mateix article de la llei, l'article que parla de la prohibició expressament de les corrides de toros. I vull recordar que acabem de votar fer una moratòria per pagar la factura no el 2012 sinó el 2015 i Ciutadans el que proposa és, escoltem, el que hem de fer és qüestionar si amb una activitat econòmica que pot anar a més o menys però que en principi podia acabar desapareixent sense prohibicions, sense decrets, sense tancaments administratius d'una plaça, per què no deixem que aquesta activitat econòmica acabi quan hagi d'acabar, quan els ciutadans i l'empresari o els empresaris afectats ho decideixin. Aquesta és la raó de ser de la nostra proposta, perquè no volem anar a un debat a mitges, no volem amagar cap debat, el volem dir clarament. Nosaltres vam dir que no volíem la prohibició i que no volíem la indemnització. Altres grups van dir que volíem prohibició i volíem que paguéssim tots els catalans indemnització. Bé, jo crec que són dues posicions legítimes però absolutament diferents. Hem estat parlant en el debat d'abans d'indemnitzacions. Jo, lògicament, hi entraré també, però, com que ja ho he dit abans bastant clar, només ho remarcaré. En aquesta cambra es va votar, primer, una ILP, una iniciativa legislativa popular, que es va admetre a tràmit, que portava, bàsicament, un article que modificava, que era aixecar la prohibició, perdó, prohibir les corrides de toros respecte a la Llei de Protecció Animal de 2003. Què portava com a clàusula aquella iniciativa que s'havien recollit firmes? Curiosament, una iniciativa proanimalista portava escrita una clàusula per indemnitzar a tots aquells empresaris que, al criteri m'imagino, els animalistes han estat cruels i han estat fent una activitat, indemnitzar-los econòmicament, amb diners de la Generalitat, és a dir, de tots els contribuents. Això és el que ens venia cuinat aquí al Parlament. Curiosament també hi havia dos partits polítics, clarament, un altre que va donar suport també, i ho hem vist avui, el PSC, que ha donat suport també a la prohibició, i Convergència i Unió, que el que deia és nosaltres estem d'acord amb que hi hagi indemnització amb els diners públics de tots els ciutadans. Això és el que vam votar aquí. Jo vull tornar-ho a repetir perquè no hi hagi ni confusions ni mentides. Per tant, alguns grups que vam estar en contra de la prohibició de la indemnització, avui, abans que s'acabi aquest temps que es va donar fins a l'1 de gener de 2012, diem no prohibim i, per tant, no indemnitzem. És molt senzill. Insisteixo, posicions legítimes, però nosaltres no anem donant voltes, és a dir, parlem clarament. I crec que és legítim, i abans deia el senyor Rull de tornar a parlar dels temes, crec que és legítim parlar dels temes un altre cop. Senyor Rull, vostès porten aquí la llei òmnibus que porta a parlar de temes que hem aprovat fa un any al Parlament. I oi que li donarem suport a alguns temes de Ciutadans al seu govern? Oi que no passa res per tornar a debatre temes legítimament en una legislatura? No passa res. Ho dic perquè aquest argument, amb tots els respectes, home, porta confusió. La realitat és que aquest Parlament és sobirà legítim com a autonomia, com a comunitat autònoma que té competències per debatre. Jo li admeto una cosa als que estaven en contra, i li dic també al senyor Luna. Miri, nosaltres no només respectem, sinó creiem que estan amb el dret al Partit Popular de portar al Constitucional aquest tema. Ara, miri, nosaltres creiem que aquest és un tema polític, perquè jurídicament nosaltres creiem que la comunitat autònoma té competències per parlar d'aquestes competències que afecten a la protecció animal. I per això nosaltres no vam portar al Defensor del Pueblo l'assumpte com hem fet amb altres lleis. És més, el Defensor del Pueblo, la Defensora del Pueblo, del Partit Popular, va dir que no hi havia tema jurídic, cosa amb la que estem d'acord des del punt de vista jurídic. Per tant, jo crec, també crec que portar l'engany de pensar que ara hi haurà solucions màgiques des del punt de vista jurídic tampoc és sa, tampoc és bo pel propi debat. Jo crec que és un debat polític i abans de l'1 de gener 2012 en aquesta cambra tenim temps avui de poder aixecar aquesta prohibició i veure quin itinerari segueix aquesta activitat econòmica i com funciona. Si es vota que no, s'haurà condemnat de per sempre les corrides de toros a Catalunya. Però mire, és que aquesta prohibició que porta, aquest aixecament de prohibició que avui defensa aquí Ciutadans, va lligat de la mà de les notícies que arriben aquests últims dies des de les Terres de l'Ebre. Jo ho he dit abans, li he preguntat també al senyor Morós, que no m'ha contestat, i espero que ho faci. Què passa? Que això del patiment animal depèn d'on es miri, de quin territori es practiqui. Depèn d'això? O depèn dels vots que aconsegueixi cada partit a cada territori, parlem clar. Perquè potser els ciutadans els hi han de dir les coses pel seu nom. Potser hi ha partits que a les Terres de l'Ebre som defensors dels correbous i que es facin 30 i escaig correbous més aquest any
I d'altres diem que, escolti, ni prohibim una cosa ni l'altra, i altres diuen prohibim-ho tot, com a iniciativa, molt bé. Però jo crec que aquí hi ha partits que hem sigut coherents i d'altres que diuen no, els toros pateixen i el patiment animal és intolerable, és un retrocés ètic. I el de fer 30 i escaig correbous més, com li diu vostè, senyor Amorós? Que és un avanç ètic fer més correbous? Doncs vostès van votar a favor. Expliqui-m'ho i expliqui-li als ciutadans per què van votar a favor. Aquesta és la realitat. Alguns, a més, han volgut esquivar, perquè és la realitat, que aquí hi ha un debat identitari. I efectivament, efectivament hi és. I Esquerra abans li deia al senyor Luna, no, aquí no hi ha cap debat identitari, vostès volen confondre. Doncs m'ho pot explicar vostè per què amb un cartell d'Esquerra Republicana de les seves joventuts apareix un torero entre els dolents? No és identitari el debat, eh? Vostè casualment, miri, per escut un jutge, un policia, una monja i un torero. Aquest és el seu discurs. Els toreros són dolents i els correbous són magnífics perquè ens donen vots. Aquesta és la seva realitat, la d'Esquerra Republicana. Parlem clar. Això és el cartell de les joventuts d'Esquerra. Aquest és el seu discurs. I ara ens ve a dir que els que diem que aquí hi ha un component identitari perquè vostès diuen una cosa segons la comarca, estem bojos, vaja, que d'on han caigut vostès? Doncs del seu cartell del seu partit, que fan campanya amb això, que ja és trist també. Doncs aquesta és la realitat. Vostès han portat un debat identitari i és l'única explicació que qualsevol persona amb dos dits de front li dona a que vostès vulguin prohibir els toros amb els seus líders al capdavant d'aquesta reivindicació i vagin a les Terres de l'Ebre i diguin el contrari. És aquesta la realitat per la que nosaltres no volíem la prohibició, perquè dèiem que realment el debat no era un debat animalista. Si el debat hagués estat animalista, que segurament hagués estat un debat més profund, més legítim i fins i tot molt més enllà dels toros, i hagués parlat de la llei de protecció animal, del xipatge dels animals i mascotes, hagués parlat de què passa a les gosseres municipals a molts ajuntaments que s'ha fet una moratòria i no s'està complint, segurament aquest debat, jo no sé si ens hagués posat més d'acord o no, però hagués estat un debat molt més entès, molt més legítim i potser que hagués tocat més, perquè és un debat que està allà, una llei aprovada, i curiosament hem anat a modificar un article d'una llei que no es compleix. Només pels toros. La llei de protecció animal, es pot dir avui clar i català, no s'està complint a Catalunya. Però d'aquí no hem vist res. Ho hem vist només per prohibir i aixecar la prohibició, en aquest cas aixecar l'excepció dels toros. Aquesta és la realitat per la que avui portem això. Deia abans el senyor Boada, o el senyor Luna i després el senyor Boada, que aquest debat no li interessa a ningú, per tant, no el portin vostès. A bones hores. Clar, si van ser vostès qui van admetre a tràmit aquesta ILP i que ens van portar aquí un debat de 30 compareixents, que em sembla molt bé que vinguin compareixents al Parlament, per altra banda, però van ser vostès. Alguns vam dir, aquest debat no el fem, deixem que l'activitat econòmica, que els ciutadans triïn, que qui es vulgui manifestar davant d'una plaça de toros ho faci, que qui vulgui fer pedagogia perquè s'acabin els toros la faci i qui vulgui anar a veure els toros també pugui anar. I no sigui un criminal, sigui un ciutadà que va a veure els toros. Però aquesta lògica de tolerància i de respecte a la llibertat d'expressió no hi ha sigut en aquest debat. Ha estat una lògica de confrontació dels bons i els dolents, dels d'allà i els d'aquí, els de dintre de plaça i els de fora. I alguns partits hi han col·laborat, això. Alguns partits hi han col·laborat, i han donat suport i ara ens venen a dir que no parlem del tema. Home, però si ho van portar vostès al Parlament. El que passa que alguns, en legítima activitat parlamentària, creiem que estem a temps d'aquí al 2012 de refer, de canviar, de modificar allò que es va aprovar. Nosaltres, per tant, des de Ciutadans, el que volem és que no anem amb mitges tintes amagant el debat. El debat, efectivament, hi és, es va produir, però el debat també tenim el dret a plantejar el seu aixecament. Miri, a mi, sincerament, el debat de pagar la factura avui o d'aquí 3 setmanes, o d'aquí 3 anys, en aquest cas, com proposa el PP, la veritat, no canvia gaire. Els hospitals, tot això que ens ha explicat el senyor Luna, la factura serà, si fa no fa, el mateix ara que el 2015. Per tant, nosaltres quan ens vam plantejar presentar-ho, vam dir no fem un debat per trigar 2 anys més a pagar la factura, sinó qüestionem en tot cas si ho hem de prohibir per decret, si hem de fer un Parlament que vagi prohibint activitats. Jo li vaig dir l'altre dia, a Catalunya ens dedicarem ara, no ho sé, pregunto, dic perquè com que alguns ho defensen, prohibirem el circ, prohibirem tota activitat on hi hagi maltractament, prohibirem la caça, la pesca, tot, ho prohibirem tot, perquè clar, l'argument és exactament el mateix. Doncs nosaltres vam dir l'altre dia, quan vam debatre això fa un any ja, anem en compte perquè si un Parlament, per majories o minories, per si t'agrada o no t'agrada, vol debatre i prohibir coses en funció dels gustos, les disciplines, els hobbies o els cartells que faci cada joventut de cada partit, anem malament. Doncs aquesta és la realitat que vam fer nosaltres. I a més complim amb un compromís també amb els ciutadans. Nosaltres vam dir, no volem més prohibicions,
Volem pedagogia, volem que la gent lliurement es manifesti contra els toros, o a favor, o vagi als toros. És un model de societat el que estem debatent. Però aquí vam decidir que no, que havíem de prohibir amb una llei. I nosaltres hi estàvem en contra. I avui el que fem és debatre sobre allò. Jo no vull comparar iniciatives, però jo crec que els ciutadans que ens estiguin veient i els diputats que aquí ens acompanyen, com a mínim hauran de reconèixer que la nostra proposta és coherent, que la nostra proposta va al fons del tema que estem parlant i el que pretén, en definitiva, obertament, sense voltes, és dir, escolti'm, allò que vam fer potser ens ho hem de plantejar. La factura de la que parlàvem, jo ho deia abans, no hem fet el càlcul nosaltres. És més, no només hi ha un informe que parla de 300-500 milions, és que són els advocats d'aquest senyor, que és un dels empresaris afectats per la prohibició, qui ho demana. Per tant, ja ho sé, vostès poden dir missa, igual que ell també pot dir missa, però s'hauran de trobar en un tribunal i hauran de carregar els pressupostos de la Generalitat la factura de la sentència. Per tant, això és així. Evidentment, si demana 450 milions i vostès diuen que són milers d'euros, el litigi està assegurat, eh? Ja els avanço, no cal ser cap Sherlock Holmes per saber-ho. El litigi està assegurat. Doncs nosaltres no som partidaris de que es prohibeix aquest litigi, perquè si no es prohibeix no hi haurà litigi. Si no es prohibeix, els ciutadans que vulguin anar a la plaça de toros aniran i els que no es manifestaran, convenceran a la gent que deixin nada. És més, jo els reconec un èxit a les persones que porten durant molt de temps treballant amb això. Vostès han aconseguit que hi hagi una davallada de persones que van a veure els toros. En part, altres motius hi hauran, però vostès ho han aconseguit. Deixi'm dir que per nosaltres la fórmula d'aconseguir-ho tampoc és tirar-li pintura a ningú, perquè els mètodes també són importants en democràcia. Per tant, la fórmula no és tirar pintura, la fórmula és manifestar-se, recollir signatures, mobilitzar-se, i amb això ja li vaig dir l'altra vegada i li torno a reconèixer la mobilització. Però també avui ens estem plantejant per molta gent què passarà amb la seva afició, amb la seva empresa, amb la seva activitat, i alguns d'ells ens acompanyen aquí. Doncs jo els vull llançar un missatge ben clar. Que sàpiguen vostès i que sàpiguen tots els ciutadans que volen, com a mínim, ja no dic anar als toros, però decidir si van anar als toros, de qui ha estat la responsabilitat i per què paguem la factura. Jo crec que s'ha de dir les coses ben clares i nosaltres, ja els dic, fins que compleixi l'1 de gener 2012, hem intentat que canviés la forma d'entendre la societat a Catalunya. Segurament, per la votació que hem vist abans, no ho aconseguirem, i l'únic que arribem a la conclusió és que aquí, segons la comarca, o segons el territori, o segons el grapat de vots, doncs un diu una cosa en un lloc o un altre. Nosaltres hem intentat escapar d'aquest debat. Hem intentat anar a un debat, com a mínim, de model de societat, insisteixo, d'una forma coherent. També voldria destacar que aquí s'han debatut altres iniciatives d'ILPs, i s'ha argumentat moltes vegades, com que és una ILP, tirem-la endavant. Aquí han vingut iniciatives sobre transgènics, no han tirat endavant. Aquí va venir una iniciativa per ILP amb 70.000 firmes quasi bé perquè a l'escola es complís el que avui és sentència, és a dir, el bilingüisme a l'escola, i va durar un quart d'hora aquí, eh? Un quart d'hora, va durar aquí, els escons buits, quan va venir una ILP per demanar un model educatiu que avui el Tribunal Constitucional dona raó. Per tant, ojo l'argument aquest de com que és una ILP, tal. Home, si l'apliquem a tots, podem estar d'acord. Ara, si només l'apliquem allò que ens interessa i quan ho proposa segons qui és meravellós i quan ho proposa segons qui és el dimoni, doncs home, caurem amb la contradicció perpètua i contínua que cauen alguns grups parlamentaris en aquesta cambra. Per tant, per finalitzar, jo el que els vull demanar als diputats, els que estaven a la legislatura anterior i altres que no hi són, altres que no hi eren i que avui hi són, o que no hi són aquí presents, però altres que són nous diputats, doncs que avui tenen una oportunitat de tocar un botó i decidir. Jo, a la intervenció que vam fer, a la primera que vam fer de Ciutadans, els hi vaig dir a alguns diputats, anem en compte perquè quan apretem un botó al Parlament hi ha una cascada de conseqüències econòmiques, socials, legislatives, jurídiques, i quan vam apretar aquell botó, o qui va apretar aquell botó per prohibir l'activitat només dels toros i no dels correbous, i altres van tocar el botó contrari pels correbous, estàvem donant dos missatges. Primer, tenim criteris diferents en funció dels interessos partidistes, cosa que no és bona per la nostra democràcia, per la imatge que dona, i segon, amb el botó que estic tocant poden tenir conseqüències econòmiques, però m'és igual, perquè el que hem dit és indemnitzem i ja pagarem la factura. Aquesta és la realitat. Avui que es qüestiona, per sort, cada cèntim del que la Generalitat pressuposta, avui ens hem de preguntar, quan toquem un botó i prohibim una cosa i té conseqüències econòmiques, és tan senzill com incloure una clàusula d'indemnització? Podem fer-ho? Doncs jo crec que és també un debat legítim de fer-ho, perquè avui molts ciutadans, i sense caure en la demagògia, però sí reconeixent, evidentment que hi ha partides pressupostàries que estan sent retallades, i és una evidència, no ho dic jo, ho diu el propi govern, que han de ser retallades, doncs també haurem de retreure la demanda de molta gent perquè s'hagi de pagar aquesta factura.
I és qüestió de prioritats, efectivament, però el missatge que donem és demolidor. És un missatge de, per això, cap problema, posem una clàusula i paguem. I d'altres coses et trobes que es retalla fins a l'últim cèntim. És la realitat del que estem vivint. I aquest és el missatge que queda. Per tant, des de Ciutadans, per motius de llibertat i de no prohibir per decret allò que no ens agrada o allò que a alguns no els agrada, per coherència amb el que hem defensat i perquè per nosaltres ni la llibertat, ni l'ètica, ni altres conceptes va per territoris, sinó que apliquem la mateixa vara de medir a tot el territori, a Catalunya i arreu d'Espanya, nosaltres proposem avui que s'aixequi la prohibició i que siguin els ciutadans de Catalunya, acabo presidenta, els que acabin decidint. Els que acabin decidint, no amb un botonet, sinó si van o no els toros, l'empresari o els empresaris que acabin decidint si tanquen o no la plaça i que assumeixin també econòmicament les responsabilitats de tancar un negoci, com per cert avui fan milers i milers de catalans lamentablement per la situació econòmica. Aquesta és la nostra proposta i jo convido als diputats, els que hi eren i els nous que han arribat, que es plantegin quan apreten el botó quines conseqüències té. Si deixem la cosa com estava, com a mínim podem donar una indemnització i a més deixar que els ciutadans siguin qui triïn i no que ho triem només des d'aquest Parlament. Gràcies, senyora presidenta, senyors diputats i diputades.